D'acord. Passem ara al punt 3.3. La moció que presenta el grup municipal d'Esquerra de Cunit en suport a José Antonio Valverde Ramírez Josán. Primer, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que retiri com a part acusatòria en el procés judicial de José Antonio Valverde Ramírez Josán. Segon, expressar i traslladar la solidaritat i el suport dels grups polítics del consistori amb en Josán i la seva família per tot el patiment i danys que es deriven de la situació de judicialització que estan vivint. Tercer, demanar a les autoritats estatals i autonòmiques que aturin la persecució i repressió de totes aquelles persones i col·lectius que lluiten per defensar els drets fonamentals i aspiracions nacionals fent ús del seu dret a protesta. I quart, comunicar els presents acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, a la Fiscalia, al jutjat que estigui tramitant el cas i a la resta d'ajuntaments de la vegueria Penedès. Molt bé. Carme, vols explicar? Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. El dia 16 de juny del 2020 està assenyalat per celebrar el judici que va contra José Antonio Valverde Ramírez Josán per haver-se manifestat pacíficament contra el Consell de Ministres del 21 de desembre del 2018 que es feia a Barcelona. Els que no ho coneixeu, jo sí que el conec personalment i puc dir i puc afirmar que és una persona implicada socialment i participa activament en diverses entitats i associacions, sempre des del civisme i el respecte. La protesta en la que va participar el José Antonio Valverde el dia 21 de desembre del 2018 va consistir en manifestar-se tallant la ronda de litoral de Barcelona. El tall de la via es desenvolupava pacíficament, amb talls intermitents de la circulació dels vehicles des de la primera hora del matí, pactats entre manifestants i Mossos, en el que semblava un reconeixement per part dels Mossos del cos policial del dret de manifestació i protesta. Fins que, fruit d'un malentès per part del cos policial actuant, reconegut moments després de la seva actuació, es decideix unilateralment posar fi a aquell pacte fent ús de la violència per a desallotjar els manifestants concentrats. En tal desordre i descoordinació, que de seguida desistiren de la seva actuació, permetent la continuïtat de la manifestació sota els pactes acordats des de l'inici fruit de la mediació. Cal destacar que en aquelles dates el context social i polític a Catalunya es caracteritzava per una desmesurada intensitat repressiva per part de l'estat espanyol contra la societat i les institucions catalanes. De llarga durada, ja en aquell moment, que necessitava de la fermesa i la determinació de la mobilització ciutadana permanent, per poder contrarrestar els abusos de poder que, a tots els nivells, amenaçaven les institucions, els drets fonamentals i les aspiracions nacionals de Catalunya. Arran d'aquests fets, en Josán i la seva família es troben sota la pressió d'un procés judicial on se l'acusa per part de la Fiscalia i la lletrada de la Generalitat de desordres públics, atemptat a agents de l'autoritat, un delicte lleu de lesions i un delicte de danys, unes acusacions que podrien comportar-li anys de presó. Només una sentència absolutòria pot admetre's davant la parcialitat dels fets relatats a l'atestat policial i la criminalització generalitzada del dret de la protesta, que amb aquesta acusació, com en tantes d'altres, es persegueix. Absolució que en cap cas repararà la repressió patida, però que decidirà si el barem judicial sobre la protesta té caràcters democràtics i de respecte als drets fonamentals o no. I només un petit incís. El 31 de desembre del 2019, PSOE i Podemos, el govern progressista, fan un pacte per a la derogació de la llei Mordassa. Els principals punts eren garantir el dret a la manifestació i la reunió. Encara estem esperant aquesta derogació. Moltes gràcies. Bé, algú més vol la paraula? Digues, Esther. Y yo para justificar nuestro voto en contra. Entendemos que lo que aquí se está pidiendo es una injerencia clara en el Poder Judicial, excede completamente de nuestras competencias, ya no solo derivadas de la separación de poderes, que eso es elemental, sino además de la competencia material, territorial y demás. Carmen, ya lo hemos hablado y nuestro voto por este motivo es en contra.
Espera, Carol, tu volies parlar? Que m'has fet així abans. Jaume. Sí, nosaltres des d'Impulsem Cunit i per respecte a la pluralitat de les persones que comporten el nostre grup i perquè quan són mocions que no són de Cunit donarem llibertat de vot en aquesta moció i cada persona votarà amb el que cregui convenient. Moltes gràcies. Sí, ara ho anava a expressar jo per tots abans de votar, però és que em pensava que ella havia demanat la paraula. Bé, doncs, tal com ha dit el Jaume, la votació serà lliure per part de tots. Per tant, començarem per vots favorables i per abstencions seguidament i per vots en contra. Per tant, en Comú Podem, Abstenció. Esquerra, A favor. Ciutadans, En contra. Impulsem, Veig que les 4 regidores, els 4 regidors, vull dir, votem a favor. PSC, Abstenció. S'aprovaria amb 7 vots a favor d'Esquerra Republicana i Impulsem Cunit, 3 vots en contra de Ciutadans i 7 abstencions de Partit Socialista i En Comú Podem. d'acord.